eliminatòries en marxa, els playoffs de la NBA que ja no tenen aturador i algunes sorpreses, algunes coses que esperàvem que ara comentarem. Artau Pasqual, què tal? Bon dia. Bon dia, Joan. Molt bé, molt bé. Amb ganes ja de parlar dels playoffs, que de quina manera han començat, demostrant que en sabem moltíssim. Mira, ara aquí tenim el bracket, veiem una mica les eliminatòries. El que deies, que en sabem moltíssim. Vam dir que Memphis segurament no guanyaré cap partit i aquí els tenim. M'agradaria començar, Tau, pels Lakers, vigent campió, que va començar perdent en aquesta primera ronda. A més, en un partit que, diguem, que no van tenir pràcticament cap opció de guanyar, tot i la lesió que vam patir tots una mica amb Chris Paul. Què han de fer els Lakers per intentar revertir la dinàmica i la situació en què es troben? El primer que han de fer, des del meu punt de vista, és una cosa que em sembla que vam comentar en el primer directe, que és replantejar la rotació interior des del principi, perquè van veure-ho. És evident que Devin Booker i Chris Paul són molt bons, però hi ha maneres i maneres de plantejar una defensa sobre ells, i plantejar-la amb Montrezl Harrell i Andre Drummond no és la millor. Vam veure que Andre Drummond li van fer molt mal amb el típic mà que juga a Phoenix sempre, amb Devin Booker sortint des de la cantonada i centrant el seu joc, i amb Chris Paul és que simplement un jugador que té tant domini de la mitja distància no pots fer el que va fer Montrezl Harrell en els minuts que va coincidir d'enfonsar-se i donar-li tota la mitja distància i deixar-li jugar al pick and roll amb normalitat. Em sembla que va ser una errada d'enfocament de Frank Vogel, que va intentar corregir sobretot el tercer quart posant a Anthony Davis de 5 i va funcionar relativament bé, però que hauria d'afrontar des del minut 1 de partit amb segurament, no sé si amb l'entrada de Marc Gasol, però sí amb alguna altra decisió. Un Marc Gasol que no va tenir cap minut i que veurem si Vogel replanteja aquesta rotació. Un dels altres noms que crida l'atenció i que hauria de donar un pas endavant perquè els Lakers tinguin alguna cosa a fer és el d'Anthony Davis als dos costats del cèrcol, però sobretot en la faceta ofensiva. Sí, Anthony Davis, que bé, doncs des que va tornar, excepte un parell de partits contra Blazers i Knicks, diria, ha tingut força desencert en general, sobretot des de la línia de 3 punts, llegia que porta un 20% des del seu retorn. I vaja, se'l veu encara una mica faltat de ritme, no? Segurament no arriba a l'escenari que voldria als play-off. És que Anthony Davis al final és fonamental, ja no només pel que t'aporta en atac, que també, sinó també pel que t'aporta en defensa. Segurament amb Anthony Davis podent rotar una mica millor i exercint segurament d'únic pivot hauries pogut parar millor a DeAndre Ayton, hauries posat més pressió sobre els exteriors. Al final és el jugador sobre el qual s'hauria de vertebrar una mica la defensa dels Lakers i en atac doncs, no és altra cosa que és que el millor aliat de l'Ebron. Per tant, necessites potenciar-lo. Sí, sí. I el nom propi, evidentment, a Phoenix és el de Devin Booker, degut per, fantàstic a playoff. Et va sorprendre o és una mica el que esperàvem? Home, sempre sorprèn que un jugador de la seva edat molt jove, però que fa la primera aparició a playoff en la seva carrera, sigui capaç de fer l'animalata que va fer, i a més contra els campions. Vull dir, sí que és cert, i hi va haver un factor que em va cridar molt l'atenció. Després veus el partit dels Knicks i el pavelló dels Suns queda en res, però el caliu que hi va haver a la pista de Phoenix durant el partit, i sobretot durant l'inici, em sembla que va facilitar una mica la feina dels jugadors de Phoenix. Però sí, va ser molt xocant la maduresa i sobretot va fer la sensació, que això a vegades és una cosa que costen les estrelles, que ja té les virtuts que té per jugar, la facilitat per sumar punts des de la mitja distància, per fer coses des del bot, per treure faltes i tal, que al final Phoenix és un equip que aquesta temporada ha destacat moltíssim traient faltes i sumant des del tir lliure, fan que sigui un jugador que ja té el pack complet d'alguna manera per lluir playoff, i el va treure des del primer moment, en va fer gala i bo que dir, incontestable el partit de Booker. Sí, a més el que sorprèn és la facilitat per anotar en diferents registres per part de Devin Booker, és a dir, és capaç d'amenaçar el que deies amb el mà a mà després de llegir la defensa del pivot dels Lakers, de tirar de 4 metres, de penetrar, d'intentar fins i tot anar fins al final molt dur. Va tenir un parell de topades amb Andre Drummond, que tampoc seria evidentment el millor defensor, però un Devin Booker que de moment domina aquesta sèrie, domina els vigents campions, i qui està dominant també per sobre, jo crec que del que tots esperàvem, és Milwaukee. Tot i un mal primer partit d'Anteto i sobretot un molt mal primer partit de Jimmy Butler, que es va acabar decidint amb la cistella de Chris Middleton,
aquesta matinada els Bucks han donat un cop sobre la taula i han demostrat que volen arribar fins al final i que tenen la millor versió possible per fer-ho. I a més, el que més sorprèn és que a la prèvia vam parlar de si Antetokounmpo de 5, si la defensa amb PJ Tucker i canvis. Budenholzer i Milwaukee estan jugant, a veure, amb algun matís, òbviament, i l'arribada de Jrue Holiday, però estan jugant amb les mateixes normes que la temporada passada. Brook López ja veiem que està flotant molt el triple de Duncan Robinson amb el format defensiu que té, però la resta estan funcionant molt bé. Aquí és on em pregunto, sobretot veient també com va anar el primer partit, que va ser un mal partit de Milwaukee, però també un mal partit de Miami, si el que estem veient, sobretot ahir, és més que ens vam crear falses expectatives en Miami o que realment Milwaukee estan com avions. Pot ser les dues coses. Pot ser que, lògicament, Milwaukee estigui millor que la temporada passada i que Miami estigui bastant pitjor. Però, vaja, sí, posada en escena immillorable dels Bucks, que, a més, començar contra un rival d'exigència, escampant fantasmes d'aquesta manera, sabent qui et pot venir a la segona ronda, és extraordinari. Això et anava a dir, la versió de Jimmy Butler, el primer dia 3 de 18 fins que fa la cistella per empatar el partit i dur la pròrroga, que semblava una mica de llum en un partit molt gris per Jimmy Butler, però no és el jugador que esperàvem i no està sent el líder que Miami necessita en un moment d'importància màxima per la franquícia de Spoelstra. No ho està sent, i sí que és veritat que, a més, Butler segurament està sent el forat tàctic de l'eliminatòria pels Miami Heat, perquè Antetokounmpo ha trobat la manera de caçar-lo al pal baix, ja sigui sortint de canvi o ja sigui emparellament per defecte, i a més, en atac, en el primer partit i en el segon també, van aconseguir una cosa que em semblava molt bona, que era que Antetokounmpo, que sol ser un defensor d'ajutes des del costat feble, es posés directament a defensar a Butler en el bloqueig directe. Pensava que podria treure molts més avantatges d'això i realment no els està traient. Butler no està lluitant en l'encert, però és que tampoc està ben bé lluitant en la interpretació del partit a cap de les dues cistelles. Llavors, crec que qualsevol solució als problemes de Miami hauria de començar perquè Butler agafi 5 minuts un dia d'aquests i reflexioni una mica sobre la sèrie. Bueno, la part positiva, evidentment, és que pitjor no li pot anar a Miami, no li pot anar a Jimmy Butler i que segurament tot el que facin serà per millorar. I d'un equip que està sent la nota entre cometes negativa i una sèrie que esperàvem que sigués més igualada, per tant és una sorpresa, una altra, que és Memphis. No li donàvem pràcticament ni un duro per Ja Morant i companyia i el primer dia, les primeres de canvi, victòria contra Utah i fent dubtar el conjunt de Donovan Mitchell i companyia. Què en fem d'això? Què en fem d'això, Joan? És una molt bona pregunta, però sí que és veritat que, tot i que vam dir 4-0 i vam dir que seria en principi una eliminatòria fàcil, també vam dir que Memphis és un d'aquells equips que, dit vulgarment, toca molt els collons a qualsevol rival i s'ha demostrat. També és veritat que la baixa de Donovan Mitchell segurament no va ajudar a Utah, però què ha de fer Utah per intentar que això no sigui una tendència i que simplement sigui una petita errada? A veure, el primer és el retorn de Donovan Mitchell. Els Jazz van prendre una decisió que hauria pres qualsevol franquícia en la seva posició, que no és altra que fer descansar la seva estrella en segurament l'emparellament més assequible que tindran en tot el que queda de posttemporada. Però vaja, els va sortir malament i davant van tenir uns Memphis Grizzlies que, si bé no ho van fer servir per la predicció, lògicament sí que vam dir que porten 2 temporades superant les expectatives i vaja, la presentació en societat del playoff de Ja Morant, de Dillon Brooks, que va fer un partit descomunal en defensa en la línia del que havia fet contra Curry, demostrant-se com una paparra, com un jugador insuportable. També la rotació, Xavier Tillman, tota aquesta gent, doncs van estar molt i molt fins. Van demostrar que, vaja, jo continuo pensant que per passar la sèrie no els dona i que per arribar a 7 partits tampoc. Jo crec que Utah, la que premi l'accelerador, ho hauria de treure relativament fàcil. Per ser que ara ja qualsevol també s'anima a sentenciar-los. Però que per competir sí que els dona. Sí, i ha quedat demostradíssim. Mira, m'has fet perfecte per enllaçar, perquè d'un equip que ha de prémer l'accelerador a un que segurament també ho ha de fer, però que, evidentment, ha demostrat que pràcticament no ho necessita, almenys per guanyar la sèrie. Evidentment, és Brooklyn. Vam veure el primer dia un partit molt irregular dels Nets, en el qual em van tenir prou amb la versió bona, entre cometes, d'Irving, de Durant i una mica menys de Harden, per acabar guanyant un partit que se'ls va complicar, que no van estar encertats, però 1-0 i cap a casa. Sí, a veure, jo crec que la recepta bàsicament va ser un tercer quart demolidor dels Nets, vull dir, va ser un molt bon tercer període,
I després això, que entre la poca solvència ofensiva dels Celtics, que la primera part sí que és cert que van jugar bé, però que la segona, quan se li van fondre els ploms a Tatum i tampoc va acabar d'aparèixer Kemba ni res, doncs no van trobar alternatives. I, a més, la poca profunditat de la rotació que tenien, doncs van tenir un partit que sí que és cert que, a veure, no va ser el més plàstic del món, però sí que feia la sensació, allò una mica frustrant segurament pel rival, no? Que s'ocorre molt però que el rival, o sigui que l'altre equip quan vulgui el pot guanyar i crec que això més o menys és el que va passar amb els Nets. Una curiositat, Joan, que em va Sí, agradar, digue'm. des del minut 1 sense DeAndre Jordan, hi ha DeAndre Jordan fora de la rotació, minuts per Nick Claxton per potenciar una mica aquella defensa de canvis que comentàvem i la resta quintets petits, si li vols dir així, perquè petits poca cosa, però quintets sense un pivot clar. Si no l'has de posar a la pista, DeAndre Jordan a la banqueta és un d'aquells jugadors que sempre és bo veure'l quan passa alguna cosa interessant dins la pista perquè ho celebra tot com toca. Deixa'm acabar el repàs amb dos noms propis. El primer, el de Luka Doncic. Clar, és que se'ns acaben una mica els adjectius. No va fer el millor final de partit, però sí que és veritat que va dominar pràcticament els 48 minuts com va voler i es va jugar el que va voler pràcticament tota l'estona. Sí, de Doncic, doncs vaja, crec que ho va agafar allà on ho va deixar precisament la temporada passada contra els mateixos Clippers, no? Fent una versió de, no sé si dir-ho amb la boca petita o dir-ho directament com ha de ser. Tens un veí que està fent soroll, Sí. Però és que pica cada vegada més fort el tio. És que no ho entenc. Bueno, Doncic, a veure, Doncic. No sé si dir-ho amb la boca petita, però ho diré, de millor jugador damunt la pista d'entre els que hi havia al partit, vull dir, crec que fins i tot en aquell moment per damunt de Kawhi, sobretot de Paul George, i vaja, traient moltíssim profit d'una cosa que no vaig entendre, que és que els Clippers posessin a Kawhi Leonard sobre Kristaps Porzingis, un emparellament que no vaig entendre, atès les circumstàncies actuals de Porzingis i el nivell defensiu de Kawhi, que ja el rectificaran, segons va comentar Tyronn Lue, de cara al segon partit, i a més, de la defensa de canvis amb Ivica Zubac. Va passar el segon quart, va passar el tercer quart, va passar durant tota l'estona, Doncic aconseguia el canvi gairebé automàtic amb el pivot i el va destrossar des de l'step back i fent una mica el que va voler. Jo crec que si una lliçó s'endú Los Angeles Clippers d'aquesta sèrie o d'aquest primer partit és que necessitaran baixar centímetres per poder lluitar contra aquests maps. I trobar l'encert en els minuts claus, perquè els últims 4 minuts de partit van ser un autèntic desastre pràcticament pels dos equips, però sí que és veritat que Dallas va trobar el triple obert de Finney-Smith, la jugada que va entrenar prou bé, que acaba amb la cistella de Porzingis, però és que Clippers no va ser capaç de trobar una situació clara de llançament. A més, fallant tirs lliures, en va fallar 2 Morris, un Kawhi, per tant, o canvien una mica o pinta que Doncic i companyia poden acabar fent mal a aquests Clippers. I l'últim nom propi és el de Trae Young. L'exhibició va ser fantàstica, a més ho va acabar de la millor manera possible perquè la cistella per guanyar el Madison és per treure's el barret. No, la cistella i el post-cistella, és tot magnífic en aquella seqüència. Jo vaig llegir una definició perfecta d'aquesta sèrie, que era que el gest de Trae Young fent callar el Madison, diu que envelleixi tot el malament que sigui possible, però que envelleixi en 7 partits, si pot ser. O sigui, que sigui una sèrie llarga. I crec que, vaja, a veure, jo soc bastant de Trae Young, vull dir, perquè és un jugador que sempre m'ha agradat ja des de la universitat, però de totes maneres et diré una cosa. Des d'una perspectiva bastant objectiva, pocs debuts en play-off en un escenari tan exigent com és un Madison, no diré el 100%, lògicament, perquè no ho estava, però sí el més ple que hem vist en molt temps al món del bàsquet en general, i a més, rugint i molt atent als minuts importants, perquè feia la sensació que hi anava la gent que de veritat era dels Knicks, que és una cosa que Madison últimament, per manca d'interès en la franquícia, no passava. El debut de Trae Young és de jugador que té un control absolut del que passa al seu voltant, i molt, molt, molt especial, em sembla. Sí, no, sí, té tant control que és capaç de pensar fins i tot la celebració en un moment de tensió enorme com el que va viure. Doncs mira, hem repassat tot el que més o menys ha donat de si aquests partits de primera ronda. Ara el que farem és obrir, per trencar una mica la monotonia d'aquestes xerrades que tenim tu i jo, és obrir com una mica una sèrie de seccions per fer coses molt puntuals. Començarem amb el que li direm la tendència, que és una mica buscarem qui és el millor equip. Fins ara,
per tu qui és la tendència d'aquests play-offs? Home, jo crec que ha de ser Milwaukee, no? Vull dir, per diverses raons, perquè ja n'hem vist 2 partits, perquè han guanyat els 2, i sobretot perquè és que amb el pla estan superant problemes que no havien superat en temporades anteriors. Per tant, Milwaukee, per mi. Mira, jo també tinc apuntat Milwaukee pel mateix que dius tu, i més per una cosa que per mi encara li dona més valor a aquests Bucks, que és que en un primer partit on la teva teòrica estrella no és capaç de jugar el seu millor bàsquet, que falla la quantitat de tirs lliures que va fallar, i que Miami t'empata un partit que tens dominat en gran mesura, ets capaç de fer una bona pròrroga i de trobar a Chris Middleton, que segurament en parlarem en altres vídeos, però si no està al nivell d'Anteto, en els moments calents ens agrada molt com els està gestionant a Chris Middleton. La segona que farem és la ganga, que li direm la ganga, m'agrada l'adjectiu, que seria una mica la sorpresa fins ara d'aquests play-offs. Jugador, franquícia... El que tu vulguis. Et deixo triar. Home, jo crec que Memphis té molts números de ser la ganga, però si t'hagués de concretar en un jugador, segurament et concretaria en Dillon Brooks, perquè esperàvem el que va fer Ja Morant, esperàvem una mica la conducta general de l'equip, en el cas que guanyessin, però Dillon Brooks, un jugador que durant la temporada regular en molts moments havia semblat ineficient en atac, que necessitava molts punts per sumar i tal, en atac continua sense ser una joia, o sigui, jo crec que hauria de tenir menys pilota al llarg de la seva carrera i ser més un executor, però de totes maneres el que ha fet en defensa és que és una de les... O sigui, la defensa que ha fet des del final de la temporada, la pressió sobre generador, sobre càrrega, la tinc encara al cap i la tindré molt temps, i la del partit de Utah em sembla que és de jugador insuportable, vull dir. Sí, és un autèntic corcó, que per dir-ho d'alguna manera, mira, jo aquí tenia apuntat 2 coses. La primera, evidentment, és Memphis, perquè salta a la vista que estan rendint per sobre les seves possibilitats, i llavors, per ser una mica condescendent, al nivell de Boston, o la capacitat que va tenir Boston en el primer partit, tot i que va ser un partit més aviat fluix de Brooklyn, però la capacitat que va tenir Boston de complicar la vida a la seva manera i amb les seves armes, que ara mateix són poques, als Nets. La tercera que anirem fent és la Mamba, aquí és una mica la idea de donar el que seria el premi a l'MVP, entre cometes, el millor jugador, fins ara del que hem vist en aquestes sèries. Anem si coincidim, també. Aquí estic entre 2, et diré Trae Young. El teu veí, primer, perquè està picant ara una altra vegada. Però increïble, Trae Young... Trae Young et diré, perquè em sembla que va fer-ho el Madison, tot i que tindria ganes de dir Devin Booker, però em quedo amb Trae Young. Jo també estic amb Trae Young, però per tota la mística també. És a dir, estic d'acord que Booker va signar un partidàs, però el game winner, la celebració, el Madison ple, li afegeix una mística que, evidentment, fa que guanyi a Booker. Seguirem pel que seria el xof, és a dir, la decepció, la que no ha acabat de sortir del tot bé. Mira, vaig a la línia del que havia dit al principi. Jo crec que m'ha decebut bastant Jimmy Butler en aquests play-offs. Jimmy Butler per tu, i jo tinc apuntat aquí, que ho he comentat abans, els últims 5 minuts dels Clippers. És a dir, em va semblar que en un equip amb la capacitat anotadora i amb la d'estrelles que junta Clippers no van ser capaços en cap moment de trobar ni una sola situació d'avantatge, i això que a la defensa dels Maps tens diverses situacions per poder generar aquestes avantatges. Per tant, em quedo amb els últims 5 minuts dels Clippers com això. Llavors, aquí 2 coses una mica més diferents. La primera, m'ha fet gràcia l'espantaocells, que seria una mica el shading a full d'allà. Quin moment, quina situació o quin jugador et quedes com a anècdota, com a situació graciosa d'aquests play-offs? A mi una que fuig d'una mica del partit, però que realment passa a la pista de bàsquet, que és la seqüència entre Rudy Gobert i Kyle Anderson, en la qual hi ha una encaixada de mans entre Rudy Gobert i un company, després Kyle Anderson passa per allà, fa jo crec que una empenta que no és massa potent ni res, i no sé com processa el cervell de Rudy Gobert. Ja m'ha passat en diverses ocasions que no sé com processa el cervell de Gobert, que acaba caient a terra d'una manera desmesurada per un tio que medeix 2,20 i pesa 130 quilos. No... Sí, l'estem veient i és una autèntica bogeria el que fa Rudy Gobert, que per altra banda tampoc acaba de sorprendre, perquè és un d'aquells jugadors que no saps per on et sortirà. Però bueno,
és bastant bona. A mi n'hi ha un parell. La primera són els 10 segons que li xiulen en Teto. Una cosa que no havia vist mai en ma vida. Ara veurem el vídeo. De fet, l'estem veient. En Teto està 10 segons per llançar un tir lliure. Suposo que és un tema mental i els àrbitres ho xiulen, que jo no ho havia vist mai. Ja, jo això tampoc ho vaig entendre. O sigui, és que un amic em va enviar per WhatsApp, diu, quina vergonya... Bueno, per fi li xiulen en Teto 10 segons en el tir lliure, no sé què, però jo dic, però a veure, però quina vergonya que xiulin a hores si no han xiulat en la seva vida. Sí. Per què ho xiulen ara? I llavors l'altra, que també va passar, que aquesta no crec que tinguem al vídeo, és al final, hi ha un salt, al final del partit hi ha un salt, una lluita, i es va passar molt desapercebut, però hi ha una falta claríssima, crec, sota el meu punt de vista, que és Brook López abraçant literalment, un cop s'acaba el salt, a Jimmy Butler, que també és aquell moment que penses, què et passa pel cap, Brook López, abraçant a un tio amb la pilota, que la té en Teto, una cosa estranyíssima. Però, bueno, diguem que... Aquesta sèrie està deixant moments memorables. Aquesta matinada hi ha hagut la flexió de Trevor Ariza sobre Antetokounmpo, que també seria digne de sortir aquí. Doncs mira, n'hem trobat bastantes pels pocs partits que portem. I per últim, aquesta te la deixo a tu, que ets el que està més posat en aquest aspecte, que és el trending topic. És a dir, què es diu a les xarxes als Estats Units? Una cosa, un fil d'opinió, una corrent que es porti a les xarxes als Estats Units. Bé, a hores d'ara encara Cueja no té implicació directa en el partit, però sí que la té en la sèrie com a tal. El tema de l'Ebron amb l'assistència a l'esdeveniment publicitari. Ahir va sortir un comunicat precisament de l'NBA dient que no hi ha, o sigui, que amb l'Ebron s'ha tractat el tema internament i després comentant també que els jugadors vacunats tenen llicència per poder assistir a aquest tipus d'esdeveniments i que no passi res. Hi ha el dubte, o sigui, crec que el motiu pel qual s'ha creat la bola és perquè l'Ebron no ha dit en cap moment si està vacunat o no. Llavors, hi ha el dubte partint de, esclar, el jugador, que d'altra banda és el jugador més influent i suposo que no vol decebre ni a provacunes ni a antivacunes, no s'hagi manifestat al respecte. I també, si dèiem que abans que els 10 segons no s'han xiulat mai, no veig la Lliga sancionant, encara que sigui en un sol partit a l'Ebron, o fent qualsevol cosa que pugui posar en risc l'espectacle dels play-offs. Doncs mira, acabem aquí, Artau. Ens retrobem una altra vegada dijous. Veurem com avancen les eliminatòries. Ja sabrem si Lakers està en perill o no, si Doncic ha tornat a castigar la defensa de Clippers i tot el que doni de si aquestes sèries de play-off de la NBA. Artau, moltes gràcies. A tu, Joan, un plaer, com sempre.